Hola. No passa dia en el qual algun representant dels partits polítics catalans ens il·lumini amb una frase que ens mostri clarament quina és la seva política, quin és el seu pensament, quina és la seva estratègia. Avui li ha tocat el torn al trist Joan Tardà, que RAC1 ens ha explicat que Esquerra Republicana ni promouria ni defensaria una declaració d'independència al Parlament. Esquerra Republicana, que es diu a si mateixa una organització independentista, renunciant explícitament a utilitzar l'eina que ens farà independents. El problema no és que Esquerra Republicana hagi renunciat a la independència. El problema és que hi ha renunciat la CUP, hi ha renunciat Junts per Catalunya, hi ha renunciat Carles Puigdemont i tots els representants polítics que durant una dècada han fet de l'independentisme el seu mitjà de vida, no el seu objectiu polític. Catalunya té la força suficient d'homes i dones capaços d'imaginar-se lliures, d'imaginar un país lliures. Homes i dones que entenen la força de Catalunya, que entenen quin és el poder d'aquest país, quina és la força de la gent i que volen traslladar-la a la pràctica política per alliberar aquest país. Només d'aquesta manera farem un estat lliure, sobirà, independent català. Només d'aquesta manera ens relacionarem amb el món amb tota la nostra força, la nostra llibertat i la nostra imaginació. Els autonomistes tenen un marc mental que no els permetrà mai anar més enllà. Han desenvolupat la seva pràctica política, han nascut, han crescut i s'han enriquit dins de l'estat autonòmic. No són capaços de fer la independència perquè no la poden ni imaginar. Necessitem gent que pugui imaginar-se lliure per fer la independència del país. Visca Catalunya lliure.